Benvinguts. Avui ens enfrontem a un dels pensadors potser més sísmics de la filosofia moderna, Friedrich Nietzsche. Ni més ni menys. Un home que es va autodefinir com a dinamita. I, vaja, de seguida veurem que potser n'exagerava gens. No, gens ni mica. Per explorar-lo tenim un manual que ens desgrana el seu pensament. La nostra missió és entendre per què. Per què aquesta necessitat de fer-ho saltar tot pels aires. Què hi ha darrere, no? Exacte. Què hi ha darrere de les seves crítiques a la moral, a la religió, a la veritat, i veure quina alternativa ens queda. Som-hi, doncs. Som-hi. Per començar pel principi, qui era aquest home? Les fonts ens el presenten com una figura de contrastos brutals, un autèntic nen prodigi. Sí. Catedràtic de filologia clàssica a la Universitat de Basilea, amb només 24 anys. Això és una autèntica bogeria. Totalment. Però aquesta carrera, fulgurant, es va pagar molt ràpid. La seva salut, que sempre va ser molt fràgil, el va atormentar tota la vida. Migranyes, problemes de visió... De tot, fins al punt que va haver de retirar-se amb només 34 anys. I a partir d'aquí, doncs, comença una vida nòmada per Europa, buscant un clima millor. buscant un clima que li calmés el dolor, sí. I el més paradoxal és que és en aquesta solitud, en aquest patiment constant, on escriu les seves obres més potents, més luminoses, fins al col·lapse mental definitiu a Torí, el 1889. Una vida marcada pel dolor, que alhora va ser el seu període més creatiu. Però hi ha un altre factor clau que les fonts subratllen i que és crucial abans de començar. La seva obra va ser manipulada. I tant. Aquest és un punt fonamental. Després del seu col·lapse, la seva germana, Elisabeth Förster Nietzsche, va prendre el control del seu llegat. La germana. Sí. I ella, que estava casada amb un líder antisemita i tenia idees ultranacionalistes, va reordenar, editar i fins i tot reescriure fragments pòstums del seu germà per fer-los encaixar amb la seva ideologia. No pot ser. Va associar el seu pensament a l'antisemitisme i al nacionalisme alemany, que eren precisament dues coses que Nietzsche havia criticat obertament tota la seva vida. O sigui que la imatge que molts tenen de Nietzsche com a una mena de protonazi és en realitat fruit d'una manipulació? D'una manipulació familiar, sí. Això canvia tot. És absolutament clau tenir-lo clar abans de continuar, oi? Exacte. Aquesta falsificació va ser la que va obrir la porta a que el nazisme s'apropiés de la seva filosofia dècades més tard. Per això, per entendre'l, cal separar el gra de la palla. I el gra, el nucli del seu pensament? És la crítica. La crítica. D'aquí que se'l consideri un dels filòsofs de la sospita. La sospita sona molt potent. Què vol dir exactament? És una expressió del filòsof Paul Ricoeur. L'utilitza per agrupar Nietzsche amb Marx i Freud. Els tres grans? Els tres grans. Tots tres comparteixen una actitud. Sospiten. Sospiten que darrere de les veritats i els valors que la nostra cultura presenta com a sagrats s'hi amaguen motius inconfessables. D'acord. Marx, per exemple, hi veu interessos econòmics. Freud hi veu pulsions inconscients. I Nietzsche? Doncs Nietzsche hi troba el ressentiment, l'odi dels febles cap als forts, amagat sota la disfressa de la moral. I com ho desenmascara, això? Amb el seu mètode, el que anomena la genealogia. No pregunta què és el bé, sinó qui va decidir que això era bo i per què. Busca l'origen. Entesos. Anem, doncs, a aquesta gran demolició. La seva primera obra important, El naixement de la tragèdia, sembla que ja conté la llavor de tot, i ho fa amb dos conceptes que s'han fet famosos, l'apol·lini i el dionisíac. Sí, per a ell són les dues forces còsmiques que regeixen el món. A veure, pensem en Apol·lo com el déu de l'escultura. L'ordre, la forma. Exacte. Representa l'ordre, la mesura, la bellesa. És la llum que defineix els contorns, el que ens fa sentir individus separats, segurs. El món de les apariències civilitzades. D'acord, l'ordre. I el contrari. El seu contrari és Dionís, el déu del vi, de la festa. Ell és el caos, l'embriaguesa, la música que et fa perdre el control i fondre't amb la natura. És la vida en estat pur, salvatre. Creadora i destructora alhora. Precisament. Per a Nietzsche, la genialitat de la tragèdia grega era que aconseguia un equilibri perfecte entre aquestes dues forces. Et mostrava l'horror, el caos dionisíac, però ho feia a través d'una forma bella, apol·línia. Aquest equilibri sona increïblement potent. Però és evident que no és el món on vivim ara. Segons les fonts, qui va culpar a Nietzsche d'haver trencat aquesta harmonia? Doncs té un culpable molt clar, Sòcrates. Sòcrates. Vaja, això és anar a l'arrel de tota la filosofia occidental. Precisament. Per a Nietzsche, amb Sòcrates comença la decadència. S'imposa l'home teòric, l'home que creu que la raó. Ho pot entendre tot. Ho pot entendre tot i ho pot arreglar tot.
La idea socràtica que la virtut és coneixement és per a Nietzsche un atac directe a la vida, Per què? perquè implica que els instints són perillosos, que han de ser controlats per la raó. La raó es posa per sobre de la vida, i això és el principi de la fi. I aquesta crítica s'estén a tota la filosofia que ve després, a la metafísica, que ell veu com una herència de Plató, oi? Sí, perquè el pecat original de la metafísica platònica és haver duplicat el món. Duplicat. S'inventa un món veritable, un més allà perfecte, etern, el món de les idees de Plató, el cel cristià, per poder expressar l'únic que tenim, que és canviant, imperfecte i immortal. O sigui que, per a Nietzsche, 2.000 anys de filosofia es basen en una ficció, una mentida per fer-nos odiar la vida real. Exactament. Una faula nascuda de la por i de l'odi a la vida. El crepúscul dels ídols ho resumeix de forma genial. Ah, sí. Sí, en un capítol que es diu Com el món veritable va acabar convertint-se en una faula. Explica en 6 passos com aquesta gran mentida de la filosofia es va anar desmuntant fins a revelar-se com el que és, una idea buida, inútil. Brutal. I aquesta demolició va en paral·lel a una de les seves idees més explosives, la crítica a la moral. Aquí és on distingeix entre la moral dels senyors i la dels esclaus. Aquest és un dels punts centrals, sí. La moral dels senyors és la que neix espontàniament en els individus forts, nobles, plens de vida. Dels que diuen sí a la vida. Ells no consulten cap manual, simplement anomenen bo allò que és expressió de la seva pròpia naturalesa. La força, l'orgull, l'alegria. Dolent és, per contrast, allò feble, vulgar, covard. És una moral activa. I la dels esclaus? La moral dels esclaus és tot el contrari. Neix dels oprimits, dels febles, dels que pateixen. És una moral reactiva, que sorgeix del ressentiment. Ressentiment contra els senyors. Clar, com que no poden vèncer-los per la força, fan una cosa molt més astuta. Inverteixen els valors. Espera un moment. Això és demoridor? Està dient que valors com la humilitat, la compassió, el perdó, que considerem la base de la nostra ètica, van néixer de l'odi. Això és exactament el que diu. Els esclaus, ressentits, anomenen malvat a tot allò que el senyor valora. L'orgull, el poder. I, per contra, eleven la seva pròpia condició a virtut. És a dir, Anomenen bo el fet de ser humil, pacient, compassiu. Converteixen la seva incapacitat d'actuar en un mèrit moral. és una idea realment pertorbadora. Però la pregunta és inevitable. Com va aconseguir una moral nascuda de la feblesa imposar-se a la dels forts? Nietzsche ho descriu com la rebel·lió de los esclaus en la moral. Una revolució silenciosa. Una revolució silenciosa, espiritual, que va durar segles. I segons ell, els seus genis van ser la casta sacerdotal, especialment la jueva, que, ressentida contra els guerrers, va liderar aquesta inversió de valors. Però com un pla conscient? No, no ho presenta com una reunió secreta on 4 sacerdots dissenyen un pla. És un procés psicològic profund, que dura segles. El cristianisme, per a Nietzsche, és l'hereu i el culminador d'aquesta tendència. Va aconseguir que tot Occident veiés el món amb els ulls dels esclaus. Exacte. I d'aquesta domesticació dels instints neix el que ell anomena la mala consciència. Tota l'agressivitat que no podem projectar cap a fora la girem cap a dins, contra nosaltres mateixos. D'aquí sorgeix la culpa. Descartes ho ha destrossat tot. Filosofia, religió, moral... El martell ha fet la seva feina. I ara què? Suposo que aquí és on entra la seva sentència més cèlebre? Déu ha mort? Exacte. Però és crucial entendre-ho bé. Això no és una simple declaració d'ateisme. És una constatació tràgica. Tràgica. Sí. Déu ha mort significa que el fonament de tota la nostra cultura, la garantia de la veritat, del sentit, s'ha esfondrat. Mort Déu, tot l'edifici cau. Ens quedem sense brúixola. I això ens porta al nihilisme. Ens aboca el nihilisme. La sensació que res no té valor, que la vida no té sentit. És l'abisme. Un buit total. Però per a ell, això no és el final del camí, oi? És més aviat com netejar el terreny per construir alguna cosa nova. Precisament. El nihilisme és una etapa necessària, una malaltia que cal passar. És l'oportunitat perquè sorgeixi un nou tipus d'ésser humà, el superhome. L'Übermensch. Un moment. Abans de seguir, aquest superhome sona molt, no sé, a una idea perillosa que es pot malinterpretar fàcilment. Les fonts aclareixen que no té res a veure amb una raça superior, oi? No, en absolut. És fonamental aclarir-lo. El superhome no és un concepte biològic o polític. És un ideal espiritual.
D'acord. És l'ésser humà que, un cop ha assumit la mort de Déu i ha superat el nihilisme, en lloc de caure en la desesperació, esdevé creador. Assumeix la responsabilitat de crear els seus propis valors. D'esdevenir el sentit de la Terra, diu ell. Exacte. I ho il·lustra amb la metàfora de les 3 transformacions de l'espírit. A veure... Primer, l'espírit és un camell, l'animal de càrrega que s'agenolla per suportar el pes de la tradició, de la moral, dels tu has de. L'obediència. Després, al desert, el camell se transforma en lleó, l'espírit que revela, que destrueix els vells valors. El lleó diu, jo vull, però el lleó només pot destruir, no pot crear. I llavors? Llavors, finalment, el lleó s'ha de transformar en nen. El nen és innocència, un nou començament. El nen juga a crear, diu un sí sagrat a la vida. Aquest nen és el superhome. M'agrada molt la imatge. I quina és la força que impulsa aquesta creació? Aquí entra un altre concepte clau, la voluntat de poder. Sí, i també és un concepte que s'ha de matisar molt. No és un simple desig de dominar els altres. Que és com s'ha interpretat sovint. Exacte. La voluntat de poder és l'impuls còsmic que hi ha en tot per créixer, per expandir-se, per superar-se constantment. Penseu en un artista que lluita amb el llenç per crear una obra mestra, o una planta que trenca el ciment per arribar a la llum. Ah, entenc. Aquesta és la voluntat de poder, una força creativa. I el superhome és qui canalitza aquesta voluntat de manera creativa, donant forma a la seva pròpia vida com si fos una obra d'art. Entesos. Crear valors des d'aquesta força vital. Però com sap algú si realment ha arribat a aquest punt? Hi ha alguna mena de prova final per saber si ha superat el nihilisme? Sí que n'hi ha. I és el seu pensament més abismal i potser el més bonic, l'etern retorn. L'etern retorn? No és una teoria cosmològica, És un experiment mental. La pregunta definitiva. Imagina que un dimoni et xuxullera a l'orella. Aquesta vida que vius, amb cada alegria i cada dolor, cada detall, l'hauràs de reviure un nombre infinit de vegades, exactament igual. Uf, és una idea aclaparadora. Com ho reaccionaries? L'home nihilista, el que odia la vida, es llançaria a terra maleint. Però el superhome, el que ha après a dir sí a la vida, respondria amb alegria. Desitjar que es repeteixi eternament. Desitjar que cada instant es repeteixi eternament, sense canviar-ne ni una coma. Aquesta és l'expressió màxima de l'amor al destí, el que ell anomena amor fati, l'afirmació absoluta de l'existència. En resum, doncs, Nietzsche ens deixa un diagnòstic demolidor de la nostra cultura que veu com una llarga negació de la vida i alhora ens proposa un camí radical per superar-nos creant el nostre propi sentit. Exacte. La seva filosofia no és un manual de respostes. És una caixa d'eines plena de preguntes perilloses. No ofereix consol, sinó un desafiament. Ens deixa sense certeses. Ens despulla de les certeses i ens posa davant la responsabilitat vertiginosa de ser els artistes de la nostra pròpia vida. Vaja. I això ens deixa amb una pregunta final. Potser la més inquietant de totes. Nietzsche defensa el perspectivisme, no? No hi ha fets, només interpretacions? I cada interpretació és una manifestació de la voluntat de poder? Doncs si això és així i no existeix una veritat objectiva, com podem jutjar que els valors creats pel superhome són millors que els de la moral judeu-cristiana que ell critica? És una bona pregunta. Què impedeix que la voluntat de poder es converteixi simplement en la llei del més fort?